Hi havia una vegada, a la vila de Sant Rocàlia, Cris, un elefant vegetarià, que cada dia es menjava una hortalissa de l'hort de la Jordina. Un bon dia, Cris va anar a l'hort a buscar el seu esmorzar. Però això no va agradar a tothom. I els veïns i les veïnes del poble, la Jordina i els tomàquets, es van enfadar amb Cris pel que havia fet. I es va fer ressò per tot arreu. Bon dia des de Sant Rocàlia, la petita vila que en aquests dies està tan de moda per l'incident entre Cris, l'elefant i les veïnes de la regió. Companyes, ens trobem avui amb els afectats d'aquesta greu crisi que colpeja els santrocalians. En concret ens trobem amb la Jordina, la propietària de l'hort. Bon dia, ens podria explicar quin ha sigut l'incident? Mireu, no us enganyaré, és una situació molt crítica i jo no puc garantir els aliments a totes les veïnes si a sobre algú me'ls està traient. Moltes gràcies, Jordina. I companyes, també tenim l'honor de parlar amb la família de tomàquets de l'hort, que han sigut les més afectades per aquest incident. És que això ja no pot ser. És que estem indignats, perquè clar, aquí en l'hort ja no només entra Jordina, ara ja entra tothom. Doncs això no pot ser, eh? Estem cansats. Doncs ja veieu, companyes, la situació és molt complexa. I de fet, sí, seguiu-me. Mireu allà al fons. Els veïns i veïnes estan manifestant-se en contra d'aquesta greu situació. Ara volem escoltar l'opinió de Cris. Com estàs? Què ha passat? Em sap molt de greu la situació que ha generat la meva acció. És que m'he escapat del zoo i ara no sé on anar. Només busco un lloc on ser feliç. Gràcies per compartir la teva història. Ara parlarem amb un amic de Cris, un roser punxegut. Hola! Des d'aquesta Cris aquí, nosaltres estem molt millor. Les plantes i jo estem molt contentes perquè ens cuida molt. Mireu quines roses, no estaven així mai. Marta, Esplai TV, Sant Rocàlia. I... ostres! Els fulls que seguien no hi són. Què puc fer ara? La història no pot quedar així. Ja ho tinc! M'ajudeu a acabar-la?